Bé, Àlex, bon dia, què tal? Víctor Sancho de TV3. Avui t'ha tocat a tu en un dia potser el més complicat de les darreres setmanes, inclús diria gairebé mesos, perquè és cert que quan va passar el final de la temporada passada no van tenir oportunitat de parlar amb altres, però avui sí, i jo crec que més que res, a part de la imatge de l'equip diumenge, per les paraules que va dir el míster, no? A la finalització del partit, que va ser molt clar, va parlar de manca de personalitat, d'amor propi, no sé, com vas veure tu el partit, com vas viure el partit i com vas veure tu i també el col·lectiu? Bon dia, primer de tot. Bé, és un partit, va ser un partit difícil, perquè bé, com tots sabem, quan un equip canvia d'entrenador, doncs potser la motivació és un extra, però sí que és veritat que nosaltres som un equip que hauríem d'haver set més protagonistes, no? Crec que el míster va plantejar el partit per ser-ho, i que igual que hi ha vegades que les coses no surten doncs per qualitat o per no sé, com quan vam anar a Yeclán o no, que és un context una mica difícil, sí que és veritat que estic d'acord amb ell de que no pot ser de personalitat, però sí com va dir ell, d'amor propi, de voler, no? Penso que som conscients de lo que hem vingut a fer aquí, de la mentalitat que tenim els jugadors de l'any passat i lo que hem volgut transmetre als nous, i bé, aquest tipus de partit crec que nosaltres no ens el podem permetre, perquè sabíem també la possibilitat de marxar líders en solitari, que penso que en aquests dos anys no ho hem estat, si no m'equivoco, i penso que és una oportunitat molt gran estar aquí i que hem de tirar d'ambició, perquè el nostre projecte, el nostre talent i la nostra personalitat diu que hem de ser així. Com m'has preguntat també per lo meu individual, jo encara que venia de fer un gol i de fer un bon partit contra l'Alcoyano, no vaig estar a un bon nivell. Soc l'encarregat aquest any, penso que per lo que em transmet el míster i el cos tècnic i la direcció esportiva o tot el club, de portar una miqueta aquest estandard en l'atac. Jo em carrego aquesta responsabilitat, i sempre que no fem gol penso que l'Àlex pot fer més. No sé com ha estat el primer contacte el dia després. Vau entrenar a Sevilla, crec, si no estic equivocat. M'imagino que no sé si a Sevilla es va parlar o s'ha parlat més avui si heu fet vídeo. Com ha estat el primer contacte amb el míster? Què us ha dit? Si ha mantingut la línia del que va raonar al final del partit? Bé, el míster, allà no vam tenir l'oportunitat de parlar perquè faltava molta gent. Vam tenir molts companys que no van poder viatjar, i avui hem parlat. Però quan guanyem, el míster passa pàgina ràpid, perquè el futbol no espera ningú. També ho ha fet un cop hem empatat, perquè també hem de recordar que jugar fora de casa i empatar, encara que per nosaltres no és agradable ni és un bon resultat, vam treure un punt, i ha plantejat això, no? que l'equip ha de ser més ambiciós, que l'equip ha de tenir més personalitat, però ja ha volgut donar-li la importància que té el partit del dissabte, que per nosaltres és màxima. Hola, Alex, ¿qué tal? ¿Crees que solo es una cuestión de ambición o de actitud, la falta de gol o de generación de ocasiones de peligro? Se está viendo que al equipo le cuesta llegar arriba y materializar las ocasiones. ¿Dónde crees que está un poco la clave en esto? Bueno, está un poco en el conjunto de todas las cosas. Al final, ni todo depende del míster, ni todo depende de los jugadores. Creo que lo estamos haciendo bien, que es un proceso. Creo que, como he dicho antes, del año pasado a este han habido cambios significativos, de manera de jugar, de estilo de los compañeros, y los que venimos un poco del año pasado jugando ahora, puede ser el caso de Eugeni, de Unai en estos últimos partidos, o mío propio, tenemos que ser los que tengamos esa mentalidad ganadora y arrastremos al resto del equipo para seguir haciendo goles, para después de hacer ese primer gol, como hemos tenido las oportunidades de hacerlo aquí en casa, que creo que siempre nos hemos adelantado y en dos partidos nos han empatado con penaltis, y en Alcoyano también, y al final acabamos ganando. Tenemos que ser nosotros los que propongamos más, los que tengamos esa ambición de más y esa personalidad para seguir haciendo el gol, o para matar el partido de alguna manera, para tener más balón, para que no sean los equipos rivales los que nos hagan daño. Creo que es tema también gran parte de los jugadores, porque al final somos los que estamos dentro del campo. En ningún momento hemos recibido ninguna instrucción del míster de ir hacia atrás o de tal, así que para mí es gran parte responsabilidad nuestra, de los jugadores, y en este caso pues los, no sé si decirlo, los más veteranos o la gente que más conoce un poco el funcionamiento del equipo, tenemos que ser los que inculquemos esta mentalidad ganadora, de ser un Ibiza ganador.
O sea, ¿crees que después de 3 meses con los conceptos del nuevo míster os habéis adaptado? ¿Es una cuestión eso de liderazgo, de ambición, o que no se acaba de adaptar el grupo a los planteamientos bueno, del míster? Bueno, es un poco todo. Hemos tenido lesiones también. Creo que Mo llegó a jugar media horita solo en Madrid, que Quique pues llegó y también ha caído lesionado. Hemos tenido la lesión de Unai, de los centrales. Al principio empezamos con 3 defensas, ahora hemos participado con línea de 4. Al final creo que nos tenemos que adaptar un poco a todo, ¿no? Y sí que es cierto que si las ocasiones entraran más al principio, creo que se vería mucho mejor Ibiza, porque no nos acabamos de soltar por ese tema, ¿no? Creo que a nosotros intrínsecamente, a lo mejor aunque no lo pensemos durante el partido, a lo mejor lo llevamos dentro de esta opción de ostras, no queremos perder ese resultado que hemos cosechado, ese 1-0 como siempre hemos tenido, y a lo mejor eso nos hace pues ser un poco más especulativos cuando a mi modo de ver este equipo está capacitado para ir a ganar todos los partidos. ¿Y hasta qué punto se notan esas bajas de Quique y de Modauda, que venían para ser piezas importantes, no han podido participar? ¿Hasta qué punto son determinantes? Son muy buenos recursos, al final todos o creo que casi todos los que estamos en el mundo del fútbol conocemos tanto a Mo como a Quique y creo que nos pueden dar muchísimas cosas que ahora a lo mejor no estamos teniendo. A lo mejor Mo nos puede aportar esa profundidad que no estamos teniendo por capacidad o porque no estamos pues siendo productivos, y Quique pues sabemos de su capacidad goleadora que bueno, que es obvio, ¿no? que le echamos en falta tanto a él como a Guillem como a cualquiera que esté lesionado desde el inicio, porque somos un equipo, somos una plantilla muy larga y no podemos centrarnos en 11, 14 jugadores, sino que vamos a necesitar de todos de aquí al final. La setmana passada vam veure un dia aquí que va entrenar, però després va tornar a vestidors i no el vam veure més, però avui l'hem vist, l'heu fet passadís. He vist que no era el seu cumpleaños, aniversari. Per què l'heu fet passadís? Ja està bé? Ja està per jugar? Bé, jo el que he vist avui és que està per entrenar. No sé si abans es deia això de tenir l'alta mèdica i l'alta competitiva, no? Jo sé que està per entrenar, que avui ha fet gran part de l'entreno, no m'he fixat si ha fet tot l'entrenament perquè hem estat per grups i bé, jo el que he vist és que avui ha entrenat a un bon ritme i que tant de bo doncs, pugui estar l'abans possible. I perdona que torni una mica a l'anterior i faci una reflexió. Les diferents tertúlies que hem tingut aquesta setmana, també llegint els aficionats en xarxes, la sensació que té la gent en general és que la plantilla té nivell, ja ho sabíem de la temporada passada també, que la tenia, que té qualitat, que per inèrcia estareu en una zona important de la classificació, però que li falta aquest punt d'exigència, d'autoexigència, de competitivitat per als moments claus de lluitar per una primera plaça o una eliminatòria de play-off, de donar un punt més. Valtros, això ho notau també? Aquesta sensació la teniu? Bé, nosaltres també no som ajenos, diguéssim, a tot el que es parla, no? però sí que jo no crec en això de les inèrcies. Si l'equip té una inèrcia per estar dalt, jo no hi crec. Amb això hem demostrat que som un equip competitiu, que hem anat a Camp del Madrid i hem guanyat, que hem anat a Iecla i hem guanyat, que hem tingut aquí partits fotuts i els hem tret, perquè a l'Alcoyano s'està veient que és un bon equip, que va perdre amb el Múrcia i tal, però és un bon equip. A l'Hércules i el Villarreal, doncs són tots dos bons equips. Jo el que crec és que de moment no s'estan donant les coses, però també penso que portem poques jornades i que l'equip s'està adaptant. L'any passat és veritat que vam començar com un tir i la segona volta vam caure. Penso que això és una carrera de fons, són 38 partits i el que estem veient és un Ibiza doncs, adaptant-se a les noves cares, a tot, a un joc, a saber que l'any passat doncs, potser érem aquest rival que no coneixíem i tal, però aquest any ja la gent ens coneix, ja saben també quins són els punts forts de l'Ibiza, quins són els jugadors més importants i també ells treballen sobre això. Crec que l'any passat la novetat ens feia doncs, arrasar com van fer la primera volta perquè teníem molts recursos, però aquest any ens estem veient que entre lesions i coneixements dels equips rivals també ens està costant. Penso que serà qüestió de temps que es vegi la millor versió, però no crec amb això de l'exigència, perquè com veig treballar aquest equip em dona moltíssima tranquil·litat. Però hi ha un salt, si em dius que en el dia a dia es veu aquesta intensitat des de fora, i també el míster ho ha recalcat després de partits, que falta aquest punt per ser més agressiu en els duels, per guanyar-los, no ho notau això, que podeu donar encara un punt més en aquest sentit? És que si notés que puguem donar alguna cosa més, ho donaríem, no? O sigui, jo no penso que ningú pugui donar alguna cosa més i que no ho estigui donant. Jo el que penso és que de moment potser per qualitat o per circumstàncies petites de fer un penal o no ens hem endut 2 partits.
a mi que em fa la sensació és que el que ens falta és un puntet més o de qualitat o de guanyar aquest duel que et fa arribar abans que el central i fer aquest segon gol per matar el partit. Exigència, no crec que sigui per nivell d'exigència, perquè els entrenaments, si els veiéssiu de veritat, que és que anem al límit, que hi ha jugadors que acaben gairebé al terra i pràcticament vomitant, i arribem els diumenges i tothom vol donar la seva millor versió. No surt, bueno, la qüestió és seguir, i penso que estem líders juntament amb el Murcia empatats a punts, o sigui que no és un drama per mi la situació, el que simplement es va veure una mala versió, un mal partit, i penso que aquesta setmana tenim una opció molt bona, molt gran, de revalidar-nos contra un rival que també fa les coses molt bé, però penso que tenim moltes opcions de guanyar. Yo por ir acabando, y en este sentido que comentabas, que los pesos pesados, los que venís del año pasado, tenéis que tirar un poco del carro, del vestuario, pues los Alberto Scassi, Unai, Eugeni y tú mismo, no sé si habéis, tenéis encuentros, habláis un poco de la situación y de cómo, no sé, intentar revertirla, en el sentido sobre todo de la eficacia arriba, porque el equipo se está mostrando sólido, pero es verdad que parece que falta un poquito ahí de contundencia, de pegada arriba. Sí, nosotros hablamos a diario, al final es lo que te digo, convivimos aquí prácticamente todos los días y nosotros le damos vueltas a todo, vemos los partidos, analizamos cosas tanto grupalmente como individualmente o con el que a lo mejor tienes más relación. Nosotros hablamos a diario y todos estamos convencidos de que nuestra mejor versión está por llegar, pero está por llegar porque lo vemos todos los días. Es decir, a mí me da la sensación de que este equipo es un gran equipo, de que marchó la gente que ha marchado, pero los que han llegado han sumado mucho o están sumando mucho y todavía nos queda para dar. Obviamente, yo sé para lo que estoy aquí y me cargo de esa responsabilidad a nivel ofensivo, porque primero porque lo he demostrado y segundo porque creo que tengo que hacerlo, ¿no? Porque al final la confianza del míster es que he jugado todos los partidos de inicio y que prácticamente todos los minutos, así que yo me cargo de esa responsabilidad y lo que quiero es que mis compañeros sientan esa responsabilidad también de decir, ostras, estamos en un equipo ganador y lo que queremos es ganar todos los partidos. El otro día hablábamos de que teníamos que convertir en hábito el ser un equipo ganador. Pues vamos a intentarlo. Para nosotros no nos queda otra opción o no queremos otra cosa que no sea intentar ganar todos los partidos. A veces sale, a veces no, pero creo que en este caso el empate en Sanlúcar fue lo mejor. Porque he visto el juego y visto todo, lo mejor es el empate, pero también es una capacidad que tiene este equipo, que es la de no perder. I jo et faig una darrera pregunta, una mica ja en tema personal. Com has viscut aquest estiu? Perquè bueno, van sortir informacions de Mundo Celeste, ser de Castelló, que ho tenies pràcticament fet amb el Castelló, i però ara estàs aquí enfocat amb l'Eivissa, però com va ser? Va ser així? Bé, jo el que vaig parlar amb el míster i amb l'Amadeo era molt clar que jo volia estar en un equip guanyador, s'ha fet i aquí estic. O sigui, és qüestió de vegades de que el futbol es parla moltíssim, de que hi ha moltíssimes qüestions, de que hi ha molts jugadors que van, que venen, i per mi l'important era estar en un projecte guanyador, tenia contracte aquí i per mi ha estat un estiu més enllà de totes les situacions que s'hagin pogut parlar, molt fàcil. Vaig arribar aquí el primer dia, he entrenat, mai he donat cap peu a especulació perquè he jugat tots els partits de pretemporada, he entrenat tots els dies i aquí estic al 100%, o sigui que tot el que pugui passar a l'estiu o tot el que s'hagi pogut parlar, penso que està de més ara parlar-ho perquè és qüestió d'estar aquí i d'estar centrat al 100%.